La Secretaria Digital és un projecte de la Conselleria d'Educació en col·laboració amb la Subdirecció General d'Informàtica per a l'Educació i Innovació, que pertany a la Direcció General de Tecnologies de la Informació i Comunicacions. La Secretaria Digital és la nova plataforma per a la realització de tràmits de les famílies amb l'administració educativa. En el curs 2020-2021 va començar la seva implantació, amb la realització del procés d'admissió d'infantil i primària en centres sostinguts amb fons públics de la Generalitat Valenciana. Al llarg d'aquest curs 2021-2022 i al 2022-2023 s'anirà estenent progressivament a la resta d'ensenyament. El calendari d'implantació, com ja hem dit, el curs passat es va obrir el procés d'admissió amb la Secretaria Digital en Educació Infantil i Educació Primària. Aquest curs s'obrirà l'admissió en secundària, batxillerat, formació professional de grau mig superior i semipresencial. A més, la prematrícula es podrà fer per a educació infantil i primària, secundària obligatòria i batxillerat. Al proper curs acadèmic, l'admissió ja estarà a la resta dels ensenyaments, al igual que la prematrícula. Les funcionalitats de la plataforma de la Secretaria Digital són l'obtenció de la clau d'admissió amb les opcions de identificar-se mitjançant la identificació per DNI o NIE, el DNI electrònic, el certificat electrònic, la clau o la clau permanent. Si no es disposa de cap de les opcions indicades, la família haurà d'acudir al centre educatiu amb un document que acredite la seva identitat. Amb només un usuari per família es pot tramitar totes les sol·licituds dels diferents fills i filles que composen la unitat familiar. Cal dir que tan sols amb un usuari per família es poden gestionar totes les sol·licituds d'admissió i prematrícula de tots els sol·licitats de la unitat familiar. També és recomanable omplir altres dades com la valoració de dades de renta, inclusió educativa, requisit acadèmic per a procediments que s'obriguen després. La plataforma de Secretaria Digital disposa d'un mòdul de notificacions a través de les quals l'administració educativa pot comunicar-se amb les famílies per a comunicar o sol·licitar informació relacionada amb les sol·licituds que ja s'han. Secretaria Digital és accessible. Per què? Perquè s'ha desenvolupat complint les normes d'accessibilitat del nivell AA de la UAI. A més, disposa de configuracions pròpies per a cada usuari, un disseny d'alt contrast, grandària dels elements, ajuda contextual en pantalla i regruix d'opció seleccionat. L'admissió. La Secretaria Digital és l'eina per la que les famílies sol·liciten plaça en els centres públics i concertats de la Comunitat Valenciana. La informació per a les diferents convocatòries d'admissió es publica a la web telematrícula.es, des de la qual es facilita l'accés a la Secretaria Digital i allí, a més, s'emplena la sol·licitud. Així mateix, la Secretaria Digital permet realitzar el seguiment de totes les convocatòries a les quals s'hem inscrit. Des de l'opció convocatòries, les famílies tenen disponibles les convocatòries en cada moment en funció del calendari d'implantació i de les dates de cada convocatòria. En funció de la fase activa de cada convocatòria, les famílies poden emplenar la informació necessària per a presentar una sol·licitud, consultar els resultats o presentar una reclamació si fos el cas. Durant la fase de publicació de resultats, tant provisionals com definitius, la família pot consultar els punts assignats i presentar reclamacions si ho considera oportú. L'opció de prematrícula a la Secretaria Digital començarà la implantació progressiva a partir d'aquest curs acadèmic. L'objectiu és doble, reduir la càrrega de treball que es produeix a final de curs en els centres i, a més, permetre a les famílies no desplaçar-se al centre, presentar tota la documentació necessària i conciliar la vida familiar i laboral. En funció de cada ensenyament, la documentació a presentar i la configuració de la matrícula serà diferent. Durant aquest curs ja es podrà realitzar la prematrícula per a educació infantil, primària, secundària i batxillerat. Una vegada publicats els resultats definitius de cada convocatòria, en cas d'haver sigut admès en algun centre educatiu, aleshores s'habilitarà la possibilitat de formalitzar la prematrícula. La Secretaria Digital facilita el procés de formalització guiant de manera intuïtiva a l'usuari.
El procés de prematrícula consta dels següents passos, que han de ser revisats i emplenats. Primer s'ha de formalitzar la prematrícula amb totes les dades que es demanen. Després hi ha que aportar la documentació necessària. Una vegada completats tots els passos anteriors, l'usuari ha de revisar tota la informació i finalitzar la prematrícula confirmant l'esborrany. Quan arriba aquest esborrany del centre, el centre valida la documentació presentada. Si tota la informació és correcta, el centre procedirà a matricular de forma efectiva a l'alumne. En cas contrari, podrà comunicar-se amb les famílies a través del mòdul de notificacions d'esta plataforma. Quins seran els pròxims passos que tindrà este projecte de la Secretaria Digital? A curt termini, Secretaria Digital es centra en completar els procediments d'admissió i prematrícula per a tots els ensenyaments reglats de nivell no universitari. A mitjà termini, la Secretaria Digital ampliarà les seues funcionalitats implementant tots aquells tràmits que es realitzen en l'actualitat de manera presencial, com poden ser convalidacions i exempcions, beques i ajudes, títols i certificats i alta en web família. Moltes gràcies per la vostra atenció.